Ara sí que el pots fer. Si vols. Aquestes coses que són unes llaunes pintades. Passa, no? Ha caigut una. I aquest ser no és un abuelo, no s'aguanta. Ah, ja pots deixar-ho ja sol. Mira, aquí hi ha un cacau. La Maria està pensant en aquests bols d'aquí. No, no. Va, que ara us porto colors i feu-lo al cartell. El cau de caps i arrats. Ell m'ensenyeu el cartell? Senyors? Senyors, doble, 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 baixa, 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 doble, quan t'has posat a ensenyar el cartell? Clàudia? Ara, ara, ara. Ignasi. Vale, anem bé. Aviam. És igual a mi, jo no m'aixec amb moments. Però i què? No estàs filmant. Però és que no és només per tot moments, eh? Ara, tu al matí que feu. Que bona de gent. Jo al matí que feu. Així. Tu també. Tu també. Tu també. Tu també. Tu també. Què vols, que fem pintis? No, li dic no, alguna tribu? Heu vist alguna pel·li d'alguna tribu? Jo vaig a pintar! Segur! Aviam, va! Mauriada! Què dius, xica, què fas? Mauriada! I a nosaltres què fas? El libro de la ciutat. L'any és igual! Va, i després? En Mauriada és el protagonista. Sí, què? Perquè... És guai el joc del món. No, grava, tio, ja pots dormir. Ja ho sé. Després ja ho veuràs, no et farà gràcia. A veure si grava. No, no està gravant, no està gravant. Sí que està gravant, ara. No, ara sí que està. Que no hi ha el botó. No, que no hi ha el botó. Hola, Leche. Ens hem dut un moment, és que les escollim, Jaume, tio. Tot el rotllo millor. I després, quan hagis acabat, tallem.
Això mireu cap aquí, que tenim una... La Berta i la Marta són una... Què fos, tio? Sí. Alba, surt tot això? No es pot apretar més? Ja no es fa això. Material. No saps què? Orden! El tema de fer el menjar i tot plegat, o sigui, que us haureu de fotre super d'hora, vale? Vull dir que... Sí, suposo que el primer dia també ja ho veureu. O sigui, si us poseu a fer el dinar a les 12 del migdia, a les 2 no estarà fet. O sigui, serà bastant acabar d'esmorzar i posar-vos a fer a bullir olles i tal, vale? Sí, dic... Què? Menjar calent no. No. O sigui, en el tema... Serà una olla i tapar-ho que es vagi mantenint calent, però... O sigui, aviam, molt calent no menjarem. Però dinem tots junts? Sí. Menjarem tots a la mateixa hora, més però o menys. Però sempre? Nosaltres també? Com? No, però sí, cada... Intenta aixecar a quina hora? Ja, els haureu d'aixecar a 8 i mitja, ben bé, eh? Mayonesa? Mayonesa? Ai, no hi ha una cuina, eh? És igual, és que no... Tu vols una mentida, home? Què va fer? Va, tu sol, va, que em temes de posar els fills i la tinteta. Em temes de posar els filets, no? Ja està, Oriol, això no haguessis pogut fer. No té de competència. Sí, que això costarà, això ens costarà, vull dir, perquè les coses no ens costarà, però que és superimportant que fem, vale? I bueno, l'últim, vull dir que això, tampoc no és del dia a la cuina. Sí, si us venen, foteu-los fora. Sense cap mena de problema, foteu-los fora. Jo anem a l'hospitalet. A l'hospitalet. A l'hospitalet. Ai, ja, coixa, ja, es va sortir la nova aquella, l'Atlètica aquesta. No, però parlant de Franco, a favor de Franco, saps? I a Carles aquest un poc, el panol i saps allà, el tipus a la tele, cridant. Eren 4 o 5, saps? Sí, ara igualment no s'hi ha de la nova. Era un divendres.